Un poeta cantor de l'edat mitjana que creava composicions literàries i musicals destinades per ser difoses pel cant dels joglars. Aquesta era la feina del trobador. Al segle XVII a Mallorca es troben documents dels primers glosadors, que en la societat balear, rural i analfabeta eren els que viatjaven de poble en poble posant a prova les seves capacitats davant els reptes del públic o davant altres glosadors en els anomenats combats de gloses. La glosa és el nom que té la poesia oral improvisada a Mallorca. És a dir, la poesia oral improvisada existeix o ha existit arreu del món, que consisteix en improvisar versos amb una melodia al mateix moment, davant del públic, improvisar. I això ja t'he dit que ha existit per tot, hi ha llocs que s'ha mantingut més, llocs que s'ha perdut, i a Mallorca ara està un moment molt saludable. El Festival de Poesia de Cardedeu, el PAM, Poesia Manta, organitzava el concert vermut amb Maribel Cervera i Mateu Xuri com a glosadors convidats, vinguts des de Mallorca, portant la seva glosa improvisada al pati de Vilapaquita.